Hola a tots, què tal, com anem? Estem aquí tornant de la Tuga Trail que l'hem disputat avui a Castellolí i hem aprofitat per fer una mica de promoció juntament amb els companys de Tuga que l'organitzaven i ens ha passat molt bé. Hem aprofitat també per córrer la cursa en equips, que és una de les coses que nosaltres defensem molt de la PCR, i la veritat és que l'experiència ha sigut molt divertida. Hem anat estirant-nos l'un a l'altre i l'arribar junts doncs fa potser l'arribada una mica més emotiva. En Jordi no us ho diu, però ha caigut i s'està mirant la mà i s'ha passat de llarg. I en aquest cas, per exemple, doncs, el company d'equip l'ha hagut d'avisar que s'estava equivocant i això també ha sigut molt positiu. Sí, després m'he embrutit bastant els pantalons, està assegut a terra esperant en Tomàs, però bueno, és el que té córrer per equips, estem d'acord. Però el conjunt és espectacular. Sí. A part d'això, doncs bé, tenim algunes novetats que són molt importants, que aquesta setmana a través del Facebook, del Twitter i les nostres xarxes socials doncs us les direm. I bé, que això avui ha sigut un èxit i que us esperem a Ribes. Salut!